Smile and Learn. Avui aprenem les parts de les plantes. L'arrel és la part que es troba sota la terra. Les seves funcions són ser el suport de les plantes i l'absorció d'aigua i les sals minerals. La tija serveix per donar estabilitat a les plantes, transporta l'aigua i les sals minerals que absorbeixen les arrels i distribuir per tota la planta produint la fotosíntesi. De vegades es divideixen en branques. Les tiges herbàcies són fines, toves, flexibles i verdes. Són característiques de les herbes. Les tiges llenyoses són dures i rígides. Es diuen troncs. Són característics dels arbres. Les fulles neixen de la tija i són de color verd pel pigment anomenat clorofil·la. Serveixen perquè les plantes respirin i facin la fotosíntesi. Les fulles es diferencien unes de les altres per les vores i la forma del limbe. A la tardor hi ha menys llum, necessària per a realitzar la fotosíntesi. Per això, les fulles perden la clorofil·la i canvien el seu color. Tenen dues parts, el peciol i el limbe. El limbe és l'ànima de la fulla, formada per l'envers, la part superior, i al revers, la part inferior. El peciol és la part que uneix el limbe amb la branca. La flor. Les plantes amb flor tenen el nom de fanerògames, encara que no totes les plantes tenen flor. La funció de la flor és la reproducció de la planta. A més, les flors donaran llocs als fruits, que contenen les llavors. Avui aprenem la fotosíntesi. La fotosíntesi és un procés que realitzen les plantes per fabricar el seu propi aliment. En el procés de la fotosíntesi, la planta transforma l'aigua, la llum del sol i el diòxid de carboni en oxigen. Per començar el cicle, les plantes absorbeixen l'aigua i les sals minerals de la terra per les arrels. Aquesta barreja es diu saba bruta. La saba bruta passa de l'arrel a la tija i es distribueix per la resta de la planta a través dels tubs llenyosos o xilema, fins a arribar a les fulles. Les fulles capten el diòxid de carboni a través dels estomes. I és just aquí, a les fulles, on es realitza la fotosíntesi. A les cèl·lules de la fulla trobem els cloroplasts, que contenen un pigment anomenat clorofil·la, que és el que dona color verd a les fulles. Aquests permeten captar la llum del sol. Amb la saba bruta, la llum del sol i el diòxid de carboni es realitza la fotosíntesi, procés pel qual la saba bruta es converteix en saba elaborada i es distribueix per la resta de la planta a través dels vasos liberians o floema. És en aquest moment quan s'expulsa l'oxigen. Recorda que les plantes fan la fotosíntesi només durant el dia, ja que necessiten la llum del sol. No confonguis la fotosíntesi amb el procés de la respiració de la planta. Les plantes respiren durant tot el dia, agafen oxigen i expulsen el diòxid de carboni. Les plantes són fonamentals per a la vida del planeta Terra. Gràcies a elles, l'aire es neteja i podem respirar aire pur. Així que ja ho saps, mai oblides de cuidar-les i respectar-les. Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.